El mode. Mode tenim indicatiu, subjuntiu i imperatiu. L'indicatiu per situacions reals, coses que han passat o que passaran o que estan passant en present. Subjuntiu, que ens indica desitjos, normalment tenen davant el tant de bo, que seria el ojalá en castellano, i l'imperatiu, que ens indica ordres. Aquí sota ho teniu millor explicat. Per detectar el mode, per trobar el mode, he de pensar això, si ens indica una ordre, si m'indica un desig o bé m'indica una situació real. El més fàcil és detectar una ordre, és el més fàcil. Comenceu per aquí, que és el que teniu aquí, l'imperatiu. Per trobar si és una ordre, per exemple, obre el llibre. M'està indicant una ordre, que faci alguna cosa, per tant és imperatiu. Si em diu, marxem, és una ordre, és imperatiu. Agafa la bossa, agafa el llibre, tanca la porta, són ordres. Per tant, imperatiu. Són els més fàcils de trobar. Em puc trobar amb el mode subjuntiu. Per exemple, aquests verbs, tant de bo vagi al parc. Em posen aquesta frase, tant de bo vagi al parc. El verb és vagi. Vagi. Quan jo davant no és una ordre, tant de bo vagi al parc no és una ordre, per tant, imperatiu segur que no. Si jo davant del verb li puc posar el tant de bo, que seria el ojalá en castellà, i em sona bé, és que és un desig. Per tant, és subjuntiu. Tant de bo vagi al parc. És un desig. No m'estan dient que aniré segur. És un desig que tinc. Per tant, subjuntiu. Vull que ell vingui a casa. Vingui. És un desig. Vull això. És subjuntiu. Us he posat aquí que sempre m'indica el desig. Una cosa que pot ser que passi però que no és real, no ha passat encara. Davant li puc posar el tant de bo, ojalà, i normalment acaben en i. Veieu? Vagi, vingui. Jo no vull que plogui, és el meu desig, és subjuntiu. La resta de verbs sempre seran indicatiu, que són els més normals. Jo aniré al parc. Demà jo aniré al parc, és una cosa real, que passarà, a no ser que passi qualsevol cosa, és una cosa que passarà, per tant és indicatiu. Ell va venir a casa. És una situació real, és indicatiu, no són ordres i no són desitjos. Nosaltres hem anat d'excursió. No és cap ordre i no és cap desig. És una cosa real, és indicatiu. Comenceu sempre detectant si és una ordre i serà imperatiu. Si no és una ordre, proveu a si és un desig, que seria subjuntiu, i si no és cap d'aquest, llegiu bé perquè llavors és una situació real, el que passa que pot estar en passat, en present o en futur, i per tant serà el mode indicatiu.